Aquesta sessió és una sessió que fem cada curs per aquestes dates amb un doble objectiu. Primer de tot, presentar-vos com treballem digitalment a l'escola. Això ja ho hem anat comentant a les diferents reunions i ho vau veure l'altre dia a les reunions de tutors. I l'altre, per donar-vos eines que us ajudin en la gestió i el control del dispositiu a casa, si així ho voleu. No perquè hagi de ser obligatori utilitzar-les, però veureu que hi ha una sèrie d'eines que podeu anar utilitzant de més a menys o com vulgueu, però que les coneixeu. Dir-vos també que a les 3 reunions d'inici de curs que hem fet a les 3 escoles ens heu demanat per aquesta reunió i per aquesta informació. A més, ens heu indicat, i jo crec que amb bon criteri, que hagués estat bé avançar aquesta reunió una mica en el temps. Us deia que ens havíeu demanat que hagués estat bé fer-la amb prioritat, aquesta reunió. Alguns de vosaltres ens ha arribat l'iPad abans a casa de tenir aquestes eines de control. És cert, haguéssim hagut de pensar a fer-la abans. També és veritat que aquest any hem observat un clar retrocés en aquest moment de començar el curs i el nombre de mòbils que tenen els vostres fills i filles. Aquí, evidentment, sense criticar ni una opció ni l'altra, però sí que és cert que el fet d'haver molts menys mòbils a les cases ha fet que aquest tema us inquieti més i us interessi tenir aquesta informació abans d'hora. Us demanem disculpes per no haver-la pensat, però en tot cas la fem ara i evidentment, a partir d'aquí, qualsevol dubte que tingueu, ens el traslladeu a mi, al Rafa, a la gent d'informàtica o a l'escola i intentarem ajudar-vos amb allò que calgui. Abans de passar la paraula al Rafa Gramunt, que és el responsable de tota la part informàtica de la Fundació Collserola, que és qui conduirà la sessió, us explico molt breument 2 o 3 cosetes que potser no són tan tècniques i que crec que està bé que comentem abans de començar. A veure, una mica perquè també eren preguntes que sortien. A classe, l'iPad l'utilitzem de forma molt ordenada. Quan demana el professor, és diferent a cada assignatura i sempre l'utilitzem quan ens permet completar alguna qüestió que necessitem, com, per exemple, jo què sé, se'ls demana que escriguin una entrevista a castellà i després se'ls fa que la filmin i la muntin de 2 en 2, o els demanen primer fer un mapa conceptual en paper i després se'ls demana que amb una aplicació se'l facin amb algun tema de socials, o veureu, si no ha arribat ja, que ràpidament arriba alguna feina a fer amb el GarageBand, que és aquesta eina nadiva que té l'iPad per fer creacions musicals, o, jo què sé, s'utilitza un material d'anglès que es diu Fiction Express, que funciona molt bé, o se'ls fa crear un vídeo d'anglès, que primer se'ls fa escriure, fer el guió, després fer la rutina, o fer presentacions, aprenen a fer una web, a tecnologia, se'ls ensenya a programar, cadascú amb el seu dispositiu. No sé si heu tingut ocasió de valorar el material de ciències, de Science Beats, que està molt bé i aquest sí que el treballen directament en l'iPad. Veureu que el segon trimestre, encara està per veure el mes, però venen la gent de l'ESCAC i es fa un taller de 2 dies de narrativa audiovisual i l'utilitzen per fer fotos, per filmar. És a dir, que a classe és una cosa que tenim controlada en totes les matèries i amb uns entorns molt segurs, d'acord? A l'escola hi ha totes les capes de filtres que hi pot haver. No només tenim les nadives de l'iPad, les pròpies de ser usuaris amb un compte Gmail de menor, sinó que a més tenim tota una sèrie de bateria de capes que podem instal·lar en els nostres servidors. Això fa que l'entorn sigui pràcticament segur. Sí que us demanaríem que si algun dia us diuen escolta, avui a casa he vist tal, avui a l'escola he vist que algú feia això, que ens ho diguéssiu, perquè els informàtics estan en plena revisió de tot això i tot i que estem molt al dia i intentem actualitzar-nos, podria ser que algun dia algú digués mira, és que he trobat aquesta web que no la detecta cap filtre, que no sé què, si us plau, ens envieu un mail de seguida i ho corregirem al moment. D'acord? A casa, jo us diria que l'estudi no ha de ser principalment des de l'iPad, encara que us ho diguin. L'iPad sí que tindrà algunes tasques que l'han d'utilitzar, per exemple, els demanaran fer un document compartit o algun lliurament o algun treball que han de fer lliurar amb un document de text que han de compartir o amb un Excel o el que sigui, però el material d'estudi no és l'iPad. L'iPad és el material on consultar totes aquelles consignes que ha donat el professor. Si el professor ha penjat un PowerPoint extra o un enllaç a un vídeo, però ells continuen tenint majoritàriament apunts i llibres d'on estudiar. Sí que us diria que potser el material que més es complementa amb l'iPad de l'estudi a casa és el de Science Beats, però aquest és un material molt fiable, ordenat, que quan van a un vídeo ni tan sols surten de l'aplicació i, per tant, la tenen tota ja posat. La resta, si és un híbrid, és 80-20, a favor de continuar estudiant amb els apunts, amb el llibre, i veureu que l'altre és un complement. Per tant,
Allò, si els veieu a casa constantment amb l'iPad obert i estudiant, doncs no. L'iPad és un complement que tenen tot el que donem a classe, però no és el material principal d'estudi. D'acord? Vale. Quines eines són les que utilitzaran a casa habitualment? Doncs una que ja coneixeu d'altres anys, que és el Classroom. El Classroom és el principal lloc d'intercanvi amb el professorat, generalment del que el professorat deixa de cada matèria, continguts d'exàmens, material extra, etc. Hi ha des d'on se'ls demana algunes feines a entregar amb una data d'entrega. Potser ja n'heu vist alguna en el que portem de curs. A banda del Classroom hi ha les editorials. Aquestes que tenim en paper també tenen llicència digital, o d'anglès, que té un llibre per llegir en anglès amb una sèrie de preguntes, on de vegades els fan contestar un qüestionari o alguna propi d'aquell llibre, i llavors també l'han d'utilitzar. Les que us deia nadives, el GarageBand, l'eMovies per muntar vídeos, per conceptuals o alguna altra cosa. Això és el que principalment utilitzen els alumnes. I després el Calendar, que el Rafa us farà un capítol a part. Pel que fa a les qüestions de control i de què poden tenir accés als alumnes, només un apunt. Els iPads ja venen de sèrie configurats com a un dispositiu de menors associats a un compte de menors amb una sèrie de capes de protecció. La capa de protecció que els iPads no tenen en arribar a casa és la capa que nosaltres podem afegir en un servidor. Ara bé, avui el Rafa us explicarà com anar afegint diferents capes i vam estar fent proves l'altre dia per evitar que els arribin continguts inadequats, que puguin descarregar-se el que no toca o que puguin accedir a determinades aplicacions que no vulguem que accedeixin. Permet moltíssim control, ja veureu el sistema, tant de temps com de tipus d'aplicacions o llocs on puguin navegar. Ho veureu. Ja sabeu que la idea és intentar educar, intentar que les restriccions siguin les menors possibles per establir una relació de confiança amb ells i tenir aquí una oportunitat educativa. I després, com que hi ha casos i casos, si aquesta educació passa, doncs mira, jo no em fio que a les tardes no vull que puguis accedir aquí perquè no estem a casa i no volem. O mitja hora, totes aquestes possibilitats les té tot això que us explicarà el Rafa. Si a partir d'aquí algú, escolta, dubtes o més, ens escriureu a escola, en contacte amb vosaltres, intentem solucionar fins allà on puguem. Per últim, dir-vos que hem estrenat un apartat nou a la intranet. Ara, mentre el Rafa parla, us posaré en el xat el link, que es diu Cultura Digital, on hi ha molta informació ordenada de com treballem, de qüestions del dispositiu, de qüestions de l'assegurança, de qüestions de material que fan servir, i algunes coses de les que el Rafa explicarà que podeu consultar també quan vulgueu. Crec que el Rafa també alguna referència en fa. I res més, per part meva, només dir-vos un altre cop que davant de qualsevol dubte o neguit ens el feu saber, si us plau, i de seguida passo la paraula al Rafa, que és qui conduirà la resta de la reunió, i al final, un cop acabi, si teniu dubtes, obrim un torn de preguntes, com que hi ha l'eina aquesta d'aixecar la mà, que ens permet fer-les de forma ordenada, sí que us agrairíem que ho féssiu així. Res més. Moltes gràcies i continuem. Rafa, quan vulguis. Doncs vinga. Hola, bona tarda a tothom. A veure, jo agafaré una mica el fil on el Martí d'alguna manera acabava. Jo soc tecnòleg, soc de l'àrea d'informàtica i treballo des de fa anys dins de l'escola. Tinc una nena que fa poc va començar la secundària, per tant he viscut aquesta experiència en la que ara entre vosaltres l'he viscut, diguem, des de la part teòrica fa molts anys i des de la part pràctica des de fa, poc. A veure, jo penso, i sempre ho he dit, jo penso que l'important és ensenyar-los, ensenyar-los a fer servir la tecnologia. Molts dels problemes que podem tenir és això, és perquè són petits. Són petits i quan els donem un dispositiu, com ara l'iPad, o com ara un telèfon, o com ara l'ordinador de casa, és igual, la possibilitat de sortir a aquest món que és internet la tenen. Llavors aquí jo sempre dic, el més important és intentar educar-los, és a dir, intentar ensenyar-los. Si aconseguim que les coses funcionin sense haver de posar restriccions, escolta, els hi haurem ensenyat a anar per aquest món que és internet. Si no aconseguim això, el que deia el Martí, tenim eines des de l'escola. Des d'escola, el que us deia, tenim moltes eines, fa molts anys que amb firewalls, amb filtres, etcètera, tenim eines informàtiques exclusivament dedicades a això, a que no facin les coses que ens interessa que facin. També us he de dir que de vegades ens escapen, de vegades nosaltres tenim filtres i apareix una web que no la tenim als filtres i
el que deia el Martí també, no? Si a casa us assabenteu de que passen coses d'aquestes i ens ho comuniqueu, nosaltres mirarem a veure com podem evitar que tinguin accés a aquestes eines, no? Res, passo, com el que diu, a la part teòrica, a ensenyar-vos coses, no? Jo us dic, jo penso que això, el primer filtre hem de ser nosaltres, com a pares, no? Hem de ser nosaltres els que els ensenyem. Hem de ser nosaltres els que agafem l'iPad amb ells i ens mirem, que ens ensenyin què fan, que ens ho expliquin. És a dir, això que jo us explicaré ara, que és una part tècnica a la que ells no poden accedir, però ells sí que us poden ensenyar com fan servir les eines de Google, no? I segur que els podrem ajudar. És a dir, quan veiem com fan servir el correu electrònic, hi ha coses que no fan bé, són petits, per molt que des d'escola fa anys que l'estan fent servir, no? Però segur que hi ha coses que els podem ajudar, no? Per tant, jo us dic, jo penso que el més important és això, és compartir l'iPad amb ells, que ens ensenyin, que quan treballen amb l'iPad que veiem el que estan fent, no? I si no, o també amb les eines que ara us ensenyarem, no? De veure el que han fet. El temps d'ús de l'iPad és una molt bona eina per veure si realment han estat treballant tota l'estona que ens han dit que han estat treballant o han estat fent altres coses. Per tant, ja us dic, aquí cadascú a casa seva busquem els equilibris que d'alguna manera ens funcionen. Bueno, el que dèiem, el primer que us ensenyaré és aquesta part que deia el Martí, comparteixo pantalla. Aniria compartint pantalla, aniria entrant i sortint, però bueno, intentaré no atabalar-vos massa i mirar d'ensenyar-vos una mica tot el guió que tenia. Això és la intranet de Fundació Collserola. Quan entreu a la intranet, això seria la portada, i una de les parts que ens deia el Martí seria aquesta fixa. Bueno, aquí jo tindré més opcions de les que podeu tenir vosaltres, perquè al ser profe, està dins del Departament d'Informàtica, etc., tinc més opcions. Per tant, si veieu alguna que després vosaltres no la trobeu, no penseu que us falta res, sinó penseu això, que jo tinc molts permisos que possiblement vosaltres no tindreu. Aquesta d'aquí, cultura digital. L'espai de cultura digital és el que Martí us comentava, que hem endreçat d'alguna manera informacions que teníem en altres llocs, em sembla que la tinc aquesta pestanya, seria aquest. Aquest seria l'entorn que hem creat dins de la intranet, on des d'escola us volem explicar tot el que té a veure amb la cultura digital tal com la treballem a l'escola de ben petits, fins, per exemple, a l'espai Logos, que és on estan ara, diguem, a la secundària, quan ja els donem un iPad amb el format d'1x1 i, per tant, estan treballant certs moments, estan treballant amb aquest dispositiu. La resta ja ho veieu per aquí, com eduquem digitalment, estratègia digital, etc. ClickEdu, intranet, diferents ajudes que us poden servir d'alguna manera per entendre o navegar per aquests diferents entorns que des d'escola els tenim molt, molt integrats i parlem sense saber que moltes vegades vosaltres no enteneu el que us estem dient, parlem del ClickEdu, parlem de la intranet, parlem de les eines Google, parlem de... Bueno, tot això ho teniu resumit aquí, és un material de lectura, però bueno, teniu aquesta informació per aquí. Jo entro a l'Espai Logos, que és la que estem ara parlant, i dins de l'Espai Logos aquí explica el que us deia el Martí, des del model d'iPad que tenen, com funciona l'assegurança, etc. I jo me'n vaig directament, aquest no passo per tot, me'n vaig directament aquí, és a dir, a la part de baix de tots aquests continguts que hi ha en aquest apartat, i aquí hi ha una sèrie de recomanacions de com fer servir l'iPad des de casa. I si baixo una mica més, doncs aquí veurem com funcionen uns petits vídeos que va gravar un company fa uns anys, però no ha canviat molt les interfícies, alguna cosa potser és diferent, però amb aquests vídeos és una bona eina per entrar si creiem que hem d'entrar. Ja us dic, jo per mi seria això, un segon nivell. El primer nivell seria parlar amb ells, explicar, comentar què estàs fent. Si hem d'arribar a posar aquests sistemes, cap problema. Ens ho demaneu, fixeu-vos que aquí hi ha una adreça de correu, hi ha una adreça de correu que és la que des del Departament d'Informàtica contesteu a qualsevol petició que ens feu. Normalment el tema del Jamf Parents, la part aquesta, diguem, de les eines de control, aquesta no us passem inicialment el codi a tothom. Us ho podríem passar, us podríem enviar el codi a totes les famílies perquè el tenim d'alguna manera generat. Les llicències no es paguen llicències per usuaris, sinó que es paguen llicències per família, per tant no és un tema econòmic ni molt menys, és un tema de criteri, d'això, de posar en primer punt del tractar com s'ha de fer servir aquest dispositiu, doncs això, fer-lo servir des del diàleg, des de l'explicació des d'un adult de com nosaltres, que tenim mòbils, que treballem amb ordinadors, que fa anys que estem treballant amb aquest mundillo, segur que tenim consells que els hi podem donar. El que us deia,
Llamp Pares i aquesta bústia. És en la que ens podeu consultar qualsevol dubte que tingueu sobre aquests temes, a part de qualsevol altre dels contactes que teniu a l'escola per descomptat, no? Tutors, direccions, coordinadors, etc. És a dir, dirigiu-vos a qui cregueu que us pot ajudar amb el dubte que tingueu, no? L'adreça aquesta de correu és més orientada a això, no? A centralitzar dubtes que pugueu tenir amb l'ús de l'iPad o petició d'aquest usuari de Llamp Pares, no? Si el voleu fer servir. L'altra eina, temps d'ús, és l'eina nativa que porta l'iPad i si sou usuaris del món Apple, doncs ja us l'haureu trobat si teniu altres tauletes a casa o si teniu iPhones o ja la coneixereu, no? I el que us deia, aquí sota ens trobarem amb un parell o tres de vídeos que ens expliquen el funcionament de Llamp Pares des d'un dispositiu iOS i un dispositiu Android també funciona, és a dir, funciona en qualsevol tauleta o mòbil. No funciona en web, fa anys sí que funcionava en format web, però l'han descatalogat i, per tant, ara ja no funciona en web, però sí que funciona des d'Android i des d'Apple en qualsevol dispositiu. En principi, amb els que l'hem provat nosaltres no hi ha cap problema, funciona perfecte. El que us deia, un parell de vídeos que us explica com funcionen aquestes eines, Llamp Pares i el temps d'ús. Jo no entro al vídeo, no poso el vídeo ara, que seria una possibilitat, sinó que el que faré és en directe, amb tot el que té el directe quan fas una xerrada, que et pot fallar qualsevol cosa, però intentaré explicar-vos directament amb l'iPad com funcionen aquestes eines. Dins del guió, una altra de les coses que jo us volia explicar és aquest apartat, dins de l'entrada del menú família, una de les coses que teniu és aquesta entrada que tindreu, si teniu diversos fills, doncs tindreu més d'una entrada. Jo tinc, la meva filla, per tant, tinc una entrada per aquí i l'entrada de les agendes que també el Martí us comentava que jo comentaria. No les obro, sinó que entro per aquí. Què teniu aquí? Si tirés cap a baix, tindríeu informació de quins són els profes, quins són els tutors, etc que tenen aquest any i cursos anteriors. Tindríeu totes les dades, que jo he demanat que com és un vídeo ja el gravaríem, he demanat que no les esborressin, sinó que sortirien les dades de la meva filla. Tindria l'accés cap al Cliquedo i ajudes PDFs on ens expliquen el Cliquedo i el tema de les agendes, que si entro a l'agenda, clico aquí, em desplegaria aquesta pestanya, que és l'agenda de la classe. I aquí passa el mateix. Si teniu més d'un fill o filla, tindríeu quadradets d'aquests, un per cada classe. Aquí, el que fan, això és l'agenda de la classe, és a dir, els delegats normalment són els encarregats de fer entrades a l'agenda de la classe i aquí van apuntant sortides que poden tenir, exàmens, controls, deures, no sé fins a quin nivell arriben. I per una altra banda hi ha l'agenda personal de cadascú dels alumnes, és a dir, això és una agenda de classe molt bàsica i molt genèrica, us deia, a nivell de sortides, exàmens més importants, podríem dir, però possiblement el tema deures, algun pot aparèixer aquí, però el tema deures ja el deriven cap a l'agenda personal, és a dir, cadascú d'ells s'ho apunta a la seva agenda personal. I aquí el professorat deixa que facin servir l'agenda digital, si volen treballar amb l'iPad, o que facin servir l'agenda en paper com havien fet servir quan eren petits perquè ho gestionen millor. Ho poden fer com ells vulguin. La qüestió és això, que hi ha dues agendes. Aquí teniu un enllaç que us explica, és un document que explica com podeu afegir aquesta agenda al vostre dispositiu personal. És a dir, la voleu afegir a la vostra agenda laboral, personal, etc., doncs fent un procés que ara no el faré, però ho teniu explicat aquí, botó dret, crear, guardar l'enllaç i a partir d'aquí, per aquí us explica, si tens un dispositiu Android, si tens un dispositiu Apple, doncs quins són els passos perquè us pugueu afegir aquesta agenda si us interessa tenir-la al vostre dispositiu personal. Hi ha gent que la té al dispositiu personal, hi ha gent que, sabent que està aquí, jo, per exemple, soc maniàtic amb això, i quan vull veure, entro a la intranet i m'ho miro, però no el tinc amb la meva agenda, que ja prou complicades de vegades poden ser. Deixeu-me consultar la xuleta, que no em deixi coses. Cliquedo és una altra de les eines que teniu aquí per entrar. No entraré, teniu ajudes que expliquen. El Cliquedo l'esteu fent servir tret de famílies que us heu incorporat noves darrerament. Les famílies que veniu des d'infantil, des de primària, és una de les eines, una plataforma externa que fem servir per tot el tema administratiu, pedagògic de l'escola a nivell de notes, rebuts, etc. No entraré, més o menys tots crec que la coneixeu, molts us baixeu l'app, altres entreu directament per aquí, és indiferent, la podeu fer servir com vulgueu i és una eina que també feu servir com a eina de comunicació amb els tutors, perquè teniu l'eina aquella de missatgeria que
us permet o que ens permet als pares enviar missatges al tutor i ja sabeu més o menys com funciona. El tutor cada dia se la revisen a primera hora normalment i qualsevol incidència és comunicada a la resta del professorat, a secretaria, extraescolars, etc. Això seria la part de presentació més política, diguem, de les eines que fan servir. No entro a parlar de les eines Google, que el Martí ja les ha comentat una mica per sobre. És interessant que ens les ensenyin, que les veiem amb ells, que ens diguin les que fan servir. Jo, per exemple, a l'iPad de la meva filla, de tant en tant li dic, escolta, ensenya-me les classes que tens i com les fan, i aquest profe com ho fa, i aquest altre com ho fa. I m'ho ensenya, i alguns veus que ho fan més al teu gust, podríem dir, i altres menys. Llavors aprofites per dir, per què aquest ho fa d'aquesta manera i aquest altre ho fa d'aquesta altra? I ens ensenyen o ens van ensenyant com treballen ells amb el Classroom, com treballen amb l'agenda, com treballen amb el Drive, com treballen amb els diferents programes que fan servir, diferents aplicacions que fan servir des de l'iPad. El que us deia, ells saben, ells són allò que deien fa molts anys, natius digitals, però compte, no ho saben fer tot, són petits, i per tant hi ha moltes coses que les fan a prova error, a lo bruto, moltes vegades, hi ha millors formes de fer-les. Per tant, és important ajudar-los amb això també, i possiblement alguns direu, hosti, però és que jo no he treballat mai amb Google, vosaltres treballeu amb Google i per mi és un entorn totalment desconegut. Però a veure, els que treballeu amb entorn Microsoft és molt paral·lel, és a dir, les eines que treballeu amb Microsoft, si fa no fa, els que treballeu amb Apple, passa més o menys el mateix. És a dir, són unes eines que moltes de les feines que tenim segur que les fem servir. I si no, escolta, criteri, al final segur que els podem aconsellar, per molt que no sapiguem alguna de les eines com va, consells els aniran bé. L'altre dia llegia en algun lloc que nosaltres som els seus principals influencers. Estan farts de veure vídeos de YouTube, de seguir personatges per TikTok, etc. Però el que nosaltres els diem queda. Jo amb la meva dona de vegades diem, hosti, estic fart de dir-li fes, i hosti, no fa res. Al final dius, bueno, no fa res. A veure, és normal, són adolescents, però sempre queda, sempre fan. Per tant, nosaltres ens hem d'enfadar i els hem de dir 40 vegades, però és la nostra feina. En l'àmbit digital passa el mateix. Hem de fer. I jo ja us dic, jo crec que ens ha de funcionar. I si no funciona, ja us dic, apliquem les altres eines. Passo a ensenyar-vos, jo diria que la part aquesta més o menys l'he coberta, no sé si m'he deixat alguna cosa, però diria que no. Passo a ensenyar-vos, desconnecto d'aquí i us desconnecto, vull dir, deixo de compartir aquesta pantalla i compartiré una altra. Compartiré aquesta, que si tot em funciona, en teoria aquí hauria de, ara en un segon, si em perdoneu que em connecti, hauria de fer aparèixer un iPad. A veure, correcte. És a dir, ara esteu veient un iPad, més o menys posar-me una mica còmode a la pantalla, perquè ara ja començo a fer servir dos dispositius i la cosa se'm va complicant. Això és un iPad d'alumne, és a dir, jo tinc, per fer proves, per configurar les coses, al Departament d'Informàtica, agafem un iPad i el configurem com si fos un alumne. Ara, per exemple, aquest, jo quan entri a les aplicacions per ensenyar-vos el LLAMP, ja veureu que m'apareixen 3 fills, només tinc una filla, però és proves. Nosaltres no parem de provar, de mirar a veure què fan, com ho fan. Ja us dic, sempre, moltes vegades, creiem que ho tenim tot controlat i tenim la sorpresa de que alguna cosa se'ns escapa. I a partir d'aquí és feina nostra, de la gent que estem al Departament d'Informàtica, de buscar com han pogut fer el que estan fent, que se suposa que no haurien de poder fer. Jo sempre dic, amb el tema informàtic, parlar de 100% és impossible. Sempre hi ha alguna cosa que no hauràs previst. Sempre hi ha... És a dir, podem posar, per això us dic, que el posar barreres pot ser útil, pot ser necessari, alguna vegada, no dic que no, però aquelles barreres no us cobriran al 100% mai. A veure, us ho poden cobrir, però ja us dic, us podria explicar històries d'amics que quan m'han explicat realment el que han fet els seus fills per poder-se saltar les barreres que els hi posaven els seus pares, tenen un enginy espectacular
especial per trobar coses amb les que tu no has pensat de vegades. No? El que us deia, aquí us explicaré el temps d'ús. El temps d'ús és entrar al setup, és a dir, a baix de tot de la pantalla hi ha com un engranatge a l'esquerra. Aquí, com no hi ha ratolí, és més difícil que jo us pugui ensenyar. Podria anar jugant amb el ratolí, però llavors perdrem molt de temps. Però, bueno, intentaré ensenyar-vos i anar a poc i ensenyar-vos les coses on estan o anar dient abans de picar, mirar de posar el ratolí perquè veieu on estic picant. Doncs si entreu al setup, la idea seria configurar el temps d'ús. És a dir, aquí teniu un menú a l'esquerra gran, hi ha moltíssima cosa. El que us deia, els que esteu acostumats amb un iPhone, un iPad, amb el món Apple, tot això ho teniu ja avançat, perquè ja més o menys aquest entorn el coneixeu del telèfon, perquè és bastant idèntic. Els que venim, jo sóc un dels que ve del món Android, per exemple, tot això has d'agafar-te una mica en calma, mirar-te el que us deien, els vídeos aquells que tenim publicats i mirar-lo de fer en calma. A la primera vegada, de vegades no surt. L'altre dia hi havia una mare, em sembla que era, que em demanava com funciona el temps d'ús. Possiblement està aquí, està a la reunió. I em deia, escolta, necessito el temps d'ús. I jo li vaig contestar protocolàriament, mira, aquí a la intranet tens aquests vídeos per poder entrar, mira-te'ls i segur que podràs entrar. Li vaig passar l'usuari i contrasenya i en teoria havia d'entrar. A l'endemà o als 2 dies tenia un segon correu, deia, escolta, no me'n surto, això és un embolic, no m'aclaro. I jo li vaig dir, li vaig tornar a contestar, escolta, fes-ho pas a pas, a poc i agafant l'iPad del teu fill al costat. És a dir, estava fent el del jab. No estava fent el temps d'ús, que això és el primer que us estic ensenyant. I li deia, posa't l'iPad al costat, perquè veuràs el que està passant amb el que tu estàs configurant i llavors entendràs el que estan fent. A l'endemà tenia una resposta d'ella, gràcies, me n'hem sortit. Per tant, ja us dic, paciència. La tecnologia és això, és provar, és mirar. Us dic, nosaltres portem molts anys donant-li voltes a tot això i, per tant, estem molt apamats a com funcionen aquestes coses. Però quan t'hi poses la primera vegada, escolta, no en surt, tranquil·litat. T'ha de sortir. Si no, t'ajudaré. Ja us dic, el correu aquell que us dèiem, us mirarem d'ajudar. El que us deia, temps d'ús, l'opció aquesta d'aquí del menú. És a dir, si agafo el ratolí, el que he fet és clicar sobre aquesta opció. La primera vegada que entres al temps d'ús està com comprimit totes aquestes opcions, perquè el primer que et diu és, a baix de tot, igual que jo tinc aquest desactivar l'activitat, em sembla que és aquesta, no, perdó, sí, desactivar l'activitat i tal, estarà, diguem, us posarà a activar el temps d'ús. Per tant, la primera vegada tindreu un assistent, un petit pas a pas, molt simple, molt fàcil, que us diu activar el temps d'ús, perfecte. Us demana, el primer que us demanarà és un compte, un Apple ID, és a dir, si teniu un Apple ID del món d'Apple una altra vegada, cap problema, li poseu aquell. Si no el teniu, us l'hauríeu de crear. Diria que l'obliga. Abans te'l deixava passar sense posar, però jo diria que ara obliga a crear-lo. Per tant, us ho haureu de crear. Per què és aquest Apple ID? Aquest Apple ID, els que no el feu servir amb el vostre dispositiu personal, aquest Apple ID serveix per recuperar la contrasenya que li posareu al temps d'ús. Per tant, ja us dic, és important crear-te'l i si se te n'oblida la contrasenya, que te la puguis recordar per allà. Si l'oblideu i no podeu fer res per recuperar-la, diguem, llavors us poseu en contacte amb nosaltres i nosaltres des de la part d'administració centralitzada des del dispositiu, nosaltres podem esborrar, diguem, aquesta contrasenya i, per tant, podríeu començar de ser una altra vegada amb el temps d'ús. Què hi ha al temps d'ús? Aquí, la primera part, aquesta de dalt de tot, que hi ha com una gràfica, que posa com 6 minuts. Clar, jo aquest iPad seria més interessant haver agafat, per exemple, l'iPad de la meva filla, i veuríem el que ella ha estat fent diàriament o setmanalment. I si piqueu a la barra de sota de la gràfica, aquesta d'aquí, aquí us ensenyarà el que ha estat fent la persona que ha fet servir aquest iPad setmanalment o diàriament. A dalt de tot tenim setmanalment, diàriament, i ens ensenyarà què ha fet, quines aplicacions ha mirat, quin ús ha fet, això possiblement ja esteu acostumats d'altres dispositius que poden tenir i si feu servir algun tipus de control amb ells, us informa de què han fet. Allò que us deia abans, ens han dit que han estat tota la tarda treballant, vinga, però hem quedat que ens miraríem el temps d'ús a l'acabar, per tant, treballa, d'acord, sí, i et mires el temps d'ús quan arribes tu a les 8 i veus que, què ha fet, per exemple, aquí us apareixerà a la part de sota
quanta estona ha estat en cada aplicació. És a dir, aquí m'està dient que amb el Safari he estat 1 minut, que amb el Google Chrome he estat 1 minut i que amb el YouTube he estat 1 minut. Fixeu-vos que jo aquí el que he estat fent és intentar fer servir les eines que més els serveixen amb ells per despistar-se moltes vegades. Tota la resta, penseu que l'iPad només poden instal·lar-se les aplicacions que nosaltres des d'escola els hi deixem. No tenen l'Apple Store, la botiga on podrien comprar o descarregar-se qualsevol aplicació. Per tant, ja us dic, tenen exclusivament el que des d'escola hem decidit que poden instal·lar-se a l'iPad. La immensa majoria d'aplicacions són aplicacions pedagògiques. Per tant, per divertir-se no tenen gaire cosa. Però sí que tenen aquestes tres, el que us deia. Aquestes tres no, perdoneu. Tenen el Safari i el YouTube. El Chrome no, el Chrome l'hem eliminat. El Chrome era un candidat a crear problemes i, per tant, l'hem eliminat. Ara mateix, amb els iPads de primera i secundària, el Chrome no el tenen com una de les aplicacions. Per tant, les dues grans distorsionadores que ens podem trobar a casa són aquestes dues, el Safari i el YouTube, perquè són eines que els hi permeten navegar, veure vídeos, etc. Què passa? Que al col·le els tenim filtrats. Els continguts per a adults al col·le, continguts per a adults, violents, etc. Tenim filtrats, tenim filtres de continguts. No és normal tenir a casa filtres de continguts. Però, igual vosaltres els teniu o voleu investigar aquesta part dins de les distribuïdores de telefonia. Es poden tenir. I si no, informàticament, amb el router que tenim a casa, segur que també li podríem afegir. Però ja és un punt més complex informàticament parlant. Amb les eines que tenim a l'iPad, tant a temps d'ús com al llamp, en tenim més que suficient, el que deia el Martí, per posar bastant difícil que puguin fer coses que no volem fer. El que us deia, a temps d'ús teniu això. Podeu veure molt el que han estat fent. Segona aplicació, el limitar aplicacions, aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí ens permet posar aplicacions que limitem amb el temps. És a dir, podríem dir que, fixeu-vos que jo aquí el que he fet, us deia, estic fent proves a lo bruto. És a dir, jo el que he fet aquí és que només puguin veure el Safari 1 minut al dia. Per tant, poca cosa podran fer. I no li he posat 0 minuts perquè no m'ho deixa fer l'iPad per defecte. Si no li hagués posat 0 minuts i, per tant, estaria traduint que no li deixo fer servir el Safari. I, ja us dic, el Chrome, com si no estigués aquí, que fins i tot m'ho carregaré i així no ens fa nosa. Fixeu-vos que em demana una contrasenya. La posarem, és igual, us anava a dir, no sé si la puc posar, espereu, que ja estic parlant i escrivint a la vegada i això és complicat. Eliminar aquest que li acabo de dir, així no ens emprenya. El que us deia, aquí tenim això, simulant que no volgués deixar-los fer servir el Safari i el YouTube cap moment del dia, 1 minut, durant tot el dia. Penseu una cosa, això afecta a l'escola. És a dir, si vosaltres poseu aquesta restricció, i aquí és temps, els hi deixo només hora i mitja, els hi deixo mitja hora, no els hi deixo cap moment, tret d'1 minut, això ens afectarà a escola. Per tant, quan arribin aquí ens podem trobar que vosaltres haguéssiu posat aquesta restricció, que ja us dic que és anar al màxim del màxim, però si arribeu fins aquí es pot arribar a fer. A l'escola ens trobarem que no el podran fer servir. Per tant, seria important que compartiu aquesta informació en tutoria, perquè si no ens podem trobar que el nano vingui aquí al Departament d'Informàtica i ens digui que no puc fer. I clar, una de les coses que nosaltres podem arribar a fer si no sabem que és un cas que a vosaltres us interessa que no ho fem, és treure el que podeu haver bloquejat a casa i després us informarem. Escolta, l'he tret perquè ho necessitava per fer l'assignatura X. Per tant, que a casa sapigueu que l'hauríeu de tornar a posar. Ja us dic, és important aquesta comunicació si arribeu a aquests límits, que ja us dic, aquest és un límit molt bèstia. No pot fer servir ni el YouTube ni el Safari en cap moment del dia, quan són eines que pedagògicament ells consulten molts continguts. La tercera seria permetre sempre, aquesta baixant, el permetre sempre, què ens permet fer? Aquí, a la banda de dalt, fixeu-vos que hi ha com 2 blocs, la banda de sota i la banda de dalt. La banda de dalt són les aplicacions, és a dir, aquest bloc d'aquí són les aplicacions que jo li deixo fer servir sempre. És a dir, posi la restricció que posi, com a pare, com a mare, jo sempre li deixaré fer servir aquestes aplicacions. Per tant, si aquí tingués el Safari, que no el tinc, jo li estaria deixant fer servir el Safari, per molt que per l'altra banda li he dit que no el deixi fer servir. Aquestes li deixarà sempre. Per tant, una altra vegada, si arribeu a un punt en el que voleu restringir l'iPad perquè no puguin fer què, un exemple bo podria ser aquest. Deixar totes les aplicacions que
fan servir, fixeu-vos que és Mapes, que és l'Acrobat Reader, que és aquesta que em sembla que és de llibres digitals, el Classroom, que el fan servir a classe, els documents de Google, el Drive de Google, que és l'eina on tenen el disc dur virtual, podríem dir, l'EduBook, que també és un altre llibre digital, juraria, els fulls de càlcul de Google, etc. És a dir, jo, en l'exemple aquest, i us recordem això que ho estem gravant i, per tant, ho podreu consultar, només he posat les eines que estrictament necessiten per la classe. Totes les que he deixat fora, fixeu-vos aquí baix, que són les eines pròpies de Google, de vegades, la borsa, el calendari, la càmera, els consells, etc. I algunes que se les poden instal·lar, però no hi haurà aplicacions rares, perquè no se les poden instal·lar. No hi haurà el TikTok aquí, no hi haurà no sé, ara podria anar dient, no hi seran aquí aquestes. Però us dic, és el bloc d'això. Quines li deixem fer servir sempre, malgrat hi ha una restricció que hauria d'evitar-les, i si posem alguna, aquestes les deixarà veure. Si no posem cap, doncs s'aplicarà la restricció i punt, li deixarà l'iPad amb una sola aplicació o sense cap aplicació que nosaltres vulguem que no hi sigui. El tema aquest de la distància jo ara no entraré, però seria això, per el tema de que l'iPad no se l'apropin molt i detecta que el tenen molt a prop i els ja farà un avís. Limitar comunicació tampoc no hi entro perquè no tenen eines de comunicació a l'iPad. Ara no em surt. Les 2 o 3 eines que Apple amb els seus dispositius té, nosaltres no els hi deixem instal·lar, és a dir, des de la plataforma central, igual que us deia que hem tret el Chrome, doncs ja no deixem instal·lar aquestes aplicacions. Per tant, eines de comunicació no en tenen. Tenen el correu electrònic, el de sempre. No tenen eines de comunicació, no tenen aplicacions que permetin la comunicació, però sí que amb el navegador podrien arribar a entrar amb alguna d'aquestes eines de comunicació i des del navegador parlar. Per això us deia, és important saber què fan i que ens expliquin què estan fent, perquè el navegador i el YouTube són els grans distorsionadors que ens poden provocar que se'ns escapin, deixeu-m'ho dir d'aquesta manera, i perdin el temps fent el que no tocaria. I l'última part que volia ensenyar-vos des d'aquí, el temps d'ús, recordeu, és aquesta, continguts i privacitat. Aquesta és important. Jo us aconsello posar-la. És a dir, el temps d'ús, us aconsello activar-lo, us aconsello posar un codi que sapigueu vosaltres i no ells, perquè si saben el codi no serveix de res, perquè els demana una de les coses que fa, els demana, vols continuar fent servir l'aplicació? Sí, entra amb el codi. És a dir, el que hauríem de fer és venir-nos-ho a demanar a nosaltres. Per tant, és un codi, quan configureu el temps d'ús, que ells no han de saber, perquè si el saben no estem fent absolutament res. Aquí, el que us deia, continguts i privacitat. Hi ha moltíssimes opcions. Algunes que tenen certa utilitat, altres que no tenen utilitat, perquè us deia, les eines de comunicació no les tenen instal·lades, per tant, no ho podran fer, però sí que hi ha altres que són interessants. Jo la que més m'interessa és aquesta apps permeses, entro ara, fixeu-vos, entro aquesta d'aquí, són les apps natives de l'iPad. És a dir, jo, per exemple, també podria... No, perdoneu, aquesta no. Aquesta també podria arribar a restringir el Safari per aquí. I des d'aquí estic fent, no allò que feia aquella trampa de deixar només un minut, sinó que estic fent que el Safari no el puguin fer servir amb aquest iPad. Penseu això, que si ho feu des d'aquí, des d'escola tampoc no el podran fer servir. I, per tant, en moments de la classe on l'hagin de fer servir, no podrien fer-ho servir si vosaltres activeu això. La resta són eines, com per exemple aquesta, el FaceTime, no el tenen instal·lat, etc. Hi ha algunes que sí que poden tenir instal·lades, com aquesta de llibres. Ja ho veieu, són el bloc d'apps natives de l'iPad. Estava aquí, apps permeses. La que m'interessa és aquesta d'aquí, restricció de continguts. Aquesta d'aquí és la que us deia que és important fer-la servir. A veure, és important fer-la servir i o no. Jo, per exemple, i sempre em poso com a exemple, no ho hauria de fer, però us parlo des de l'experiència. Jo a la meva filla no li he canviat amb el seu iPad, no li he canviat mai això. He jugat, o m'he arriscat, a que faci les coses bé, a una mica fer de corcó i de tant en tant dir-li, escolta, ensenya'm una mica l'iPad, deixa'm veure. Penseu que l'iPad és vostre, no és d'ell, no és de l'alumne, és vostre, l'heu comprat vosaltres, per tant, teniu tot el dret a que us ensenyin l'iPad. El que us deia, important, el tema de web, aquest d'aquí. Aquest d'aquí és el que permet limitar perquè no puguin veure continguts per adults. Per això us deia, confiança absoluta i, per tant, podem fer de tots a casa, suposant que no tingueu filtres de continguts. Aquí a l'escola
L'iPad per defecte està configurat amb un menor, està posat aquestes opcions, diguem, tenim els filtres de contingut, perdó, però quan van a casa els nostres filtres de contingut no actuen sobre el que poden fer a casa. Per tant, aquesta opció d'aquí, jo us aconsello que si no voleu tenir dubtes, activeu-la. Si l'activeu, funciona molt bé, és el que us deia el Martí abans, hi ha diferents capes, funciona molt bé. Activant això, Apple filtra molt bé, i no diré perfectament, perquè ja us dic que en temes informàtics parlar de perfectament de percentatges absoluts és llençar-te a la piscina, perquè ningú no pot dir que ho filtrarà tot, però filtra molt, gairebé tot. També heu de pensar això, que hi ha empreses que es dediquen a la pornografia, per exemple, que cataloguen les seves webs com si fossin educatives. Per tant, no hi ha filtre informàtic que sigui capaç de tallar això, fins que algú se n'adona, ho denuncia, per tant, les empreses que fan els filtres de contingut la col·loquen dins del bloc aquell. El que us deia, aquesta jo considero que això, o confiança absoluta i anem parlant del tema i, per tant, que es vagin creixent i sabent el que hi ha de veritat a internet i que no facin el burro, una opció. Segona opció, entrar al temps d'ús, posar el codi, que vosaltres controleu el codi, entrar a aquesta opció dels continguts i la part web i limitar aquesta opció. Amb això us diria que tanqueu moltes portes. A la part de dalt ja veieu, hi ha una sèrie de filtres també per edats, per dir, si veuen pel·lícules, si es descarreguen apps, que no se les poden descarregar, que siguin del perfil dels anys que vosaltres vulgueu. I aquí és una mica mirar-s'ho. Hi ha coses que no són importants, hi ha altres coses que us poden arribar a interessar. El temps d'ús és això, té moltes opcions. És la primera vegada que tu mires és bastant tira enrere, perquè ja us dic. Però, bueno, seguint aquestes pautes que són les més importants, diria jo, podeu fer això, que l'iPad acabi sent a casa també una eina gairebé 100% educativa. No m'estenc més amb el temps d'ús. Ara canviaré d'iPad, és a dir, desconnectaré aquesta i si tot em funciona us connectaré la que jo faig servir com a pare. Recordeu, aquesta era un iPad d'alumne. Per tant, el temps d'ús, si vosaltres el voleu configurar, el que heu de fer és fer-lo directament amb l'iPad dels vostres fills. Per tant, els hi heu de demanar l'iPad, jo em posaria amb ells i ho faria amb ells al costat. Escolta, vaig a fer-te això i anem a fer això, que vegin realment el que estem fent, perquè jo penso això, que és important que ells sàpiguen el que... Espereu que ara estic una altra vegada parlant i fent una altra cosa que... A veure, si puc connectar l'altre iPad, disculpeu. A veure. A veure si funciona. Perfecte. El que us deia, aquest és l'iPad que jo faig servir com a profe, el que faig servir com a pare, diguem, i l'aplicació que us anava a explicar és de les que tinc aquí, la que posa Parent. És aquesta d'aquí, la que posa Parent. És a dir, jo com a pare, si ens demaneu a l'escola que us donem usuaris i contrasenyes per poder entrar al temps d'ús, el que podreu entrar és aquesta aplicació. Aquesta aplicació es pot descarregar des de l'Apple Store o del Play Store d'Android. Ja us dic, es fa servir des d'un dispositiu mòbil, des d'una tauleta o des d'un mòbil, no funciona des de web com sí que funcionava fa uns anys. Té tres pestanyes, perdoneu. Té això, quan nosaltres entrem, aquí trobarem això, cada caselleta d'aquestes és un fil. Ja heu vist que tenia, que us deia abans, 3 o 4, que simulen això, les proves. La meva filla i 3 o 4 alumnes que m'he col·locat aquí com si fossin fills meus. Què podem fer? Aquest bloc inicial que veiem aquí al mig, deixeu-me, a veure si ho faig bé, deixeu-me fer servir el ratolí, aquest tros d'aquí. Això, en teoria, ens permet restringir les aplicacions d'aquestes categories d'aquí, és a dir, les xarxes socials, els jocs, l'entreteniment, les compres i la música. Si activeu qualsevol d'aquestes, no serveixen absolutament de res amb les apps que tenen ells instal·lades. Això el que faria és restringir, eliminar apps, perquè ens entenguem. Deixaríem de veure-les ells. No és que les esborreu de l'iPad, sinó que deixen de veure-les. No us puc connectar en paral·lel els dos iPads, però em podeu creure. És a dir, si jo apretés cadascuna d'aquestes, haurien de fer desaparèixer de l'iPad del vostre fill o filla, haurien de fer desaparèixer el grup d'aplicacions que estan dins d'aquest bloc de tipologia, podríem dir. I us dic,
apretant qualsevol d'aquests no farà desaparèixer cap perquè no tenen cap app d'aquests rangs. Val? Què sí que podeu fer? Fixeu-vos la part de dalt, que hi ha la part de dalt no, aquestes dues entrades, vale? Són enllaços de coses que podem fer. El de dalt de tot, aquest d'aquí. Vale? Aquest d'aquí em permet seleccionar aplicacions que li vull deixar. És a dir, imagineu-vos que jo ara volgués en directe, vale? Seria, aquesta no és com temps d'ús, que configurem perquè sempre l'iPad faci una sèrie de coses, sinó que aquesta és per fer-lo en moments puntuals. És a dir, jo aquí li podria dir durant 3 hores o 2 hores, per exemple, 2 i mitja, 2.25, 2.45, li deixo quines aplicacions? Doncs li deixo el bloc de notes i la càmera. I li trec totes les altres. Si jo ara piqués OK aquí, amb l'iPad aquest que us estava ensenyant abans, fa un segon, li quedarien només aquestes dues aplicacions. Totes les altres ni les veuria. És com si no estiguessin instal·lades, no les té a l'iPad. Per això, és una altra forma de treballar. Durant 2 hores i mitja, si posés OK ara, li deixaria algunes aplicacions. El que us deia, totes les aplicacions que tenen són gairebé totes educatives. Lúdiques en tenen, jo diria que poques o cap. Val? Per tant, una altra possibilitat que seria, a veure, pactem, què necessites de l'iPad? Necessito treballar, necessites navegar? Sí, bueno, vols dir? No. Doncs vinga, fem una cosa, les seleccionem totes, és a dir, marco totes, fixeu-vos que aquí sota hi ha una opció que em permet marcar tot o desmarcar tot, marco totes menys el Safari. El que us deia, el gran distorsionador és el Safari i a baix de tot, en algun lloc hauria de tenir el YouTube. És a dir, et deixo totes les aplicacions que té l'iPad i et trec les dues que et poden despistar. Però és que hem de veure un vídeo de socials. Doncs ja parlarem, quan hagis de veure el vídeo de social, m'ho dius i te l'activo mitja hora. Hem d'estar al seu costat. Això, sistema de feina és un marrón, no? Perquè poden trucar i ho podem fer. Però ja us dic, aquesta eina seria per fer-lo en el moment. En el moment, durant les hores que jo li hagi dit a dalt de tot, s'estarà activant això i li deixaré l'iPad en aquell moment, que durant 2 hores i mitja, ara, a partir d'aquest moment, si piqués l'OK, doncs ho tindria tot menys el Safari. Val? Si ho selecciono tot i li deixo només, per exemple, el bloc de notes i piqués OK, durant 2 hores i mitja només veurà el bloc de notes. És a dir, si jo li poso una aplicació i hem quedat avui no toca iPad i no et deixaré l'iPad, durant 2 hores, 5 hores, 10 hores, posant això, l'iPad és com un totxo, només té el bloc de notes. Val? És a dir, li deixeu sense poder fer absolutament res, no podrà fer res. Val? Pico cancel·lar, és a dir, aquesta era l'opció aquesta d'aquí. D'acord? Seleccionem el temps i seleccionem les aplicacions que li volem deixar. Picaríem OK i les tindria. Cancel·lo. Rafa, perdona, que no sé si veus els missatges que demanen si pots repetir com has arribat a aquesta configuració última. Vinga, sí, perfecte, gràcies, perdoneu. Perdoneu, jo pel xat, com estic mirant l'iPad, no estic... Si n'he entrat. Per tant, tu, Martí, si veus alguna cosa, m'avises. Si no, vaig fent i al final miraré d'explicar-vos-la. El que us deia, torno a picar fora. He entrat a l'aplicació, he entrat a l'aplicació i quan entro a l'aplicació, el que us deia, jo tinc aquí els meus fills. Entro amb el primer fill amb el que jo estic fent les proves i tinc 3 pestanyes. És una aplicació molt simple, no té molt secret. El que us deia abans, aquella mare que li vaig dir, posa-t'hi amb l'iPad al costat i veuràs que en prova-error entendràs com funciona segur. I aquí he entrat aquestes 2 opcions de dalt de tot, aquesta d'aquí o aquesta d'aquí, la de sota. I el que us deia, la del mig, aquestes d'aquí del mig, no els hi feu cas perquè realment no tenen acció directa amb les aplicacions que tenen instal·lades. La primera era la que em permet seleccionar quines aplicacions li deixo durant un temps, selecciono el temps i selecciono les aplicacions que el deixo. La segona fa el mateix, però amb les aplicacions natives d'Apple. La càmera, el Safari, etc. És a dir, escolliu una opció, escolliu l'altra i faríeu això. Rafa, perdona, és que crec que hi ha una pregunta, a veure si l'entenc bé. O sigui, tu ja tens donat d'alta el teu fill en el teu JAMF Parents. La gent pregunta com arribar a vincular, entenc que és aquesta la pregunta, com arribar a vincular l'iPad del fill amb el JAMF Parents teu. Això ho fem nosaltres. Un QR o alguna cosa així també es pot fer. Sí, per això ho fem nosaltres. Des de la plataforma nosaltres ja tenim carregat tots els alumnes, per descomptat, i totes les famílies, tots els pares i mares. Per això us deia que nosaltres ja tenim generat l'usuari i contrasenya que necessiteu si voleu entrar aquí. Per tant, això, per entrar necessiteu demanar-nos que us enviem l'usuari i la contrasenya, descarregar-vos l'aplicació i posar l'usuari i contrasenya que us enviaríem via correu i, per tant, podríeu entrar i us trobaríeu amb aquest entorn.
Per tant, ara no poden anar fent proves mentre parles, entenc. No, correcte, no. Si no teniu l'usuari i contrasenya perquè ens ho heu demanat, en principi no podeu fer proves. Sí, continuo. El que us deia, la següent pestanya, la que posa fórmules. La que posa fórmules, aquí, en teoria, el llenguatge que fa servir, us ensenyo part de la pantalla abans d'entrar. Aquest d'aquí, editar, seria per editar fórmules d'aquestes que jo ja tinc creades. Per tant, si piqués a l'editar aquest, fixeu-vos que podria seleccionar cadascuna d'elles i entrar a reconfigurar-la, a canviar-la. Si torno a picar l'OK, desapareix la possibilitat d'editar aquelles fórmules que tinc creades i si no, crearia fórmules de nou. Anem a crear una regla d'aquestes, una fórmula d'aquestes. Què he d'escollir d'aquí? Recordeu, la informació que us estem passant és complexa perquè és la primera vegada que ho veieu. Després, agafant el vídeo i fent-lo, en teoria, hauríeu de ser més àgils. Si no, ara sembla, com quan t'expliquen qualsevol cosa d'informàtica, complexa. No ho està, us ho dic en sèrio. De tot el que tenim aquí, de les 3 que tenim o 4 aquí, jo faig servir normalment les 2 primeres. Aquesta, treballar de forma puntual o treballar amb hora i dia. És a dir, aquí què ens permetrà? Fer més o menys el mateix que fèiem abans, però al moment, i deixar-lo configurat amb una recepta que podem llançar quan vulguem, fent un sol clic, el mateix que us explicava abans, posar-li hora i mitja i llançar-la en aquell moment amb unes aplicacions que li hem bloquejat i unes altres que li deixem fet servir, i aquí ens ho deixa configurar per fer coses. Si jo surto fora, fixeu-vos que jo tinc, la primera aquesta d'aquí que tinc és restringir Safari i YouTube. És a dir, en comptes d'anar a l'altra via, la primera pestanya, aquí ja tinc configurar-lo perquè picant aquí m'ho faci automàticament. Allò, ja l'he configurada i l'he deixada creada com una de les fórmules, una de les receptes que li diu de vegades, depèn de l'entorn, per llançar-la i no haver de fer pas a pas, ara agafo, trec el Chrome, trec el Safari, trec el YouTube, li poso les hores. Aquí directament em diu, ja el tens configurat i llenço només les hores. I aquestes, en canvi, el que he fet, les 2 altres, funcionen en funció de l'hora, del dia. Anem a fer 2 perquè veieu com van. Creo una recepta que seria, la primera opció és de forma puntual, és aquesta. Aquí escullo què necessito, què vull fer. I el que us deia, per grups no serveix de res, és el personalitzat, és l'últim, i el que hauríem de fer servir. Siguiente, i a partir d'aquí em torna a demanar què li vols deixar? Doncs li vull deixar el bloc de notes, la càmera i el fotos, o el que jo vulgui deixar. Una altra vegada, desmarcar-lo tot, marcar-lo tot menys aquest, i siguiente. Li poso un nom, que jo no li posaré ara perquè no sé ni el que estic fent, i guardar. I en el moment que la guardo em faria una cosa, deixeu-me picar fora, una cosa com aquesta primera que tinc aquí. És a dir, jo el que he fet és, he configurat una regla que em permet desactivar el YouTube, el Safari i el Chrome, que ja us dic, el Chrome ara no té importància, i posar-li un temps. Si ara li poso que li deixaria, que li desactivaria aquestes 3 aplicacions 5 hores, estar ara mateix, si piqués OK, el que estaria fent, deixeu-me anar enrere, per no fer coses, perquè si no igual se m'acaba bloquejant tot perquè les faig sense pensar i sense mirar. Estaria fent això, deixar l'iPad on només podríem veure el Safari perdó, on podríem veure tot menys el Safari i el YouTube. Aquesta altra, la segona, és el que us deia, anem a crear una d'aquest tipus. Què faria? En comptes de fer servir la primera, que és la que us he dit que faria abans, faré servir a dia i hora. Aquesta, una altra vegada, em diu, quines aplicacions vols fer servir? El mateix. Els blocs de dalt que funcionen per grups no feu cas perquè no tenen aplicacions de cap perfil d'aquests. Agafaria l'última, la de personalitzat, siguiente. Aquí seleccionaria quines apps li deixo, doncs, per exemple, tot menys el Safari, que sé que es despisten, i el YouTube que tinc a baix, que sé que també es despisten. Siguiente. I aquí em diu, quan vols activar això? Doncs mira, ho vull activar sempre. O ho vull activar només els dilluns, els dimecres, els divendres i els diumenges. La resta li deixo fer, perquè ho hem pactat, pel que sigui. O tots menys un, no ho sé. Això ja vosaltres el que decidiu. I de quina hora a quina hora? Doncs l'hora inicial, l'hora que li digueu, per exemple, les 18 quan arriba a casa o les 17:30. Penseu una cosa, tot el que és l'horari escolar no podeu entrar. Si intenteu entrar, la sensació que tens és que no funciona res, perquè no et deixa veure res. Dins de l'horari escolar, el sistema no us deixa a vosaltres entrar a l'aplicació i configurar coses per activar-les dins de l'horari escolar. En canvi, a partir de les 5:30 de la tarda fins a les 7:30 de la tarda, vosaltres sí que podeu configurar i
posar d'alguna manera les restriccions que vulgueu. Des de les 18 hores fins a les, per exemple, les 7 de la matinada, activaria els, fixeu-vos que ara li he posat el dimecres i el dijous, vull fer tota la setmana, d'acord? Des de les 0, ara m'ha canviat les hores, no, perquè al posar-li tot, t'agafa per defecte tot i només és si són dies de la setmana sueltos. Imagineu-vos que durant tota la setmana volem fer això, de 17 de la tarda fins a les 7 del matí, li bloquegem o li deixem el que he fet abans. No li deixo, sembla que li he tret el Safari i el d'allò. Li poso un nom, el nom que jo vull que tingui aquesta aplicació i la guardo. Per tant, en aquest moment, aquesta aplicació, jo normalment quan faig una regla d'aquestes, fixeu-vos que em poso pistes de saber el que fan. Et poses alguna cosa que realment sàpigues, perquè si comences a tenir, si tens una o dues, normalment no passa res, però si comences a tenir diverses, en teoria, al final, si no te les vas posant, sempre tens d'editar i tornar a mirar els passos que havies fet. Però, és més fàcil això. Fixeu-vos que jo el que he fet aquí és simular que de les 0 hores a les 8 del matí, i poso les 8 en comptes de les 7 perquè estava fent proves, i aquest d'aquí l'havia posat des de les 9 de la nit fins a les 12 gairebé, perquè van quarts d'hora, havia posat això, a pública. Per tant, només li deixava, en aquest cas al meu fill fictici, li deixava només una sola aplicació, que és com bloquejar l'iPad. Queda una pestanya aquesta d'aquí, però aquesta d'aquí no la feu servir, perquè el dispositiu tenim configurat que a nivell de localització no faci res. Penseu que són dispositius que només treballen amb Wi-Fi, no tenen targeta telefònica, per tant, és bastant incoherent. Una altra de les opcions que té, el programa és això, quan s'apropen a una àrea geogràfica, que activi alguna sèrie de restriccions automàticament. No acaba de funcionar correctament i mai l'hem explotat ni us aconsellem de fer-la servir. Ja us dic, amb les dues primeres, tant les fórmules com les aplicacions aquestes permeses, són les que acostumem a treballar. Jo, per part meva, ara obro, no sé si hi ha moltes preguntes o no, possiblement sí, però ja trec el compartir pantalla i diria que us he dit tot el que crec. No, us volia comentar una cosa més que m'he deixat. Hem activat aquest curs, perquè era una funcionalitat que la plataforma no ens la permetia, però aquest curs l'hem activada i era una de les importants que us havíem de dir i ni el Martí ha pensat ni jo tampoc. Hem activat un filtre a casa, és a dir, sense fer cap de les coses que jo us he estat ensenyant, sense aplicar ni el temps d'ús ni aplicar el Jamf Parents, nosaltres hem posat un filtre de continguts que activa sobre les webs quan els alumnes estan a casa, independentment dels filtres que tenim a l'escola. I hem fet que no puguin entrar ni a les webs de YouTube, ni TikTok, ni no sé quantes xarxes socials, totes les que se'ns va acudir, jo diria que gairebé totes. Parlar de totes, el que us deia, segur que algunes se'ns ha escapat, però estan gairebé totes. Hem tret també totes les plataformes de streaming, per tant, ni Netflix, ni Vox, ni Disney, ni Primes, ni històries, no els podran veure. Crec, el que deia el Martí, si veieu que veuen alguna i creieu que no tocava, digueu-nos-ho i mirarem de col·locar-la. I hi havia un altre grup, quin era l'altre grup? No sé, Martí, si tu te'n recordes, és per no anar buscant. No sé si ho tinc aquí. No me'n recordo. I plataformes de vídeo, és a dir, per exemple, des del Safari no podem ni veure YouTube, ni Vimeo, ni altres plataformes de vídeo des del Safari. Recordeu que tenen el YouTube com a aplicació, com a app, i des d'aquí sí que el podrien. Però des del Safari, si només els hi deixeu el Safari, els hi han restringit molt tot el tema d'això, xarxes socials, vídeos, etc. Però penseu això, que el tema de continguts d'adults, nosaltres no ho hem fet perquè no ho podem fer, és a dir, no podem treballar amb grups d'aplicacions, només podem treballar amb aplicacions concretes i, per tant, posar l'adreça en concret. I us dic, no podem dir que totes les de contingut adult que siguin filtrades, això no ho podem fer. Però sí que, amb això, el que us deia, traient el Chrome, que l'he anat dient durant tota l'estona, i posant aquests filtres, hem fet que aquelles distorsions que poden crear el Safari, en aquest cas, es minimitzin molt. Per part meva, ja us dic, obert a les preguntes que no sé si m'ha allargat molt, Martí, però bueno. No, està bé. Val, doncs, si no hi ha
més dubtes, no? Jo crec que ha sigut molta informació. Jo crec que en abstracte costa molt d'assimilar, però quan t'ho poses a provar realment és fàcil. La de temps d'ús és senzillíssima i és la que d'entrada restringeix la tira de coses i t'assegura moltes coses per tipologia, si vols. Després pots entrar al detall de si voleu posar webs concretes. Després tindríem el JMF Apparents, que ja heu vist que va a opcions més concretes d'hores i dies que podem fer servir unes aplicacions, però compteu que el compte seu i l'iPad és de menor sí que ja té associades moltes restriccions. Nosaltres, com us deia, vam estar fent proves amb el Rafa l'altre dia connectats a una wifi que no era la d'escola, activant tot el que es podia activar i realment ens va semblar que era un entorn molt segur. Insistim, si algú no se n'en surt o diu, mira, ho he activat tot i he arribat aquí i això trobo que no és adequat, doncs ens ho dieu i mirem com us podem ajudar. Així que, si no hi ha res més, espero que la reunió us hagi servit i moltes gràcies perquè eren molts i és un dilluns per la tarda un cop més que us tenim